i gran obra també, gran funció. El Dia Universal de Xiquets, de la gent menuda. El rei dels nanos, de la gent menuda sempre dic que és Walt Disney, no? Sí que és veritat. El rei dels xiquets, Walt Disney, de això de Walt Disney a totes les hores. Ara n'hi ha molt més, també, ara ha canviat. Al principi era Walt Disney, però a partir d'aquesta banda n'hi ha moltes productores que també fan cinema per als xiquets. Però Walt Disney sempre serà Walt Disney. Sí, sempre serà Walt Disney. Precisament de pel·lícules i, millor dit, de temes musicals volem parlar avui, perquè una de les pel·lícules més esperades, bueno, més esperades no, més vistes, jo crec, pels xiquets d'avui en dia, ara mateix, és Frozen. El seu tema principal de la pel·lícula ha sigut traduït a moltíssims idiomes i ara també al valencià. Faltaria més, que no tinguin nosaltres en valencià i aquest tema musical traduït. Clar que sí, Sara Mascarell ha parlat amb una de les responsables d'esta versió en valencià. El no saber patinar sobre gel no va ser un impediment perquè Clara Laguarda s'enamorarà de la pel·lícula Frozen. La famosa cançó està traduïda en 25 idiomes, però avui ja són 26 gràcies a ella i a l'ajuda de Clemente López. Com va sorgir tot això? Pues de la manera més senzilla i sense cap pretensió, la veritat. M'ho va proposar el meu company, Clemente López. En este cas no va ser una proposta de feina ni molt menys. Va ser com una proposta per a un projecte per gust personal, de dir, mira, esta cançó està doblada en 25 idiomes diferents i no hi ha versió en valencià. Em va dir, Clara, tu t'atreviries a fer-la? I en el primer moment em vaig quedar parada i jo dic, ostres, pues no les tinc totes en mi de que siga capaç. Però després em va semblar una idea molt bonica i vaig dir, pues mira, anem a provar a veure què passa, no? El tindre xiquets menuts en casa ha tingut alguna cosa que veure amb este projecte. El famós Lliuresoc ja té la seva versió en valencià. Han volgut posar de manifest que esta llengua pot estar present en tots els àmbits, també prop dels més menuts. Un projecte amb il·lusió i fet a casa. Pues a veure, primer ens posarem a adaptar la lletra, els dos ho van fer a rateig, cadascú a sa casa, i cadascú anava en sa casa, no, intentant i tal, ens anàvem enviant l'arxiu de text. Quan ja per fi teníem la lletra adaptada, vaig començar a assajar-la, que he de dir, no m'amague de dir-ho, que al principi em costava, m'emocionava cantar-la, i després res, la vàrem gravar i una vegada la teníem gravada em va dir Clemente, diu, Clara, saps què? Que vaig a muntar-la amb el vídeo de Frozen, no? De la pel·li. La cançó Lliuresoc ha sigut adaptada per ells de manera altruista. Clara la defineix com una cançó per a refer-se a un mateix, una cançó profunda que convida a la reflexió. Crec que és una cançó que parla d'estimar les pròpies peculiaritats, les característiques d'un mateix, de, malgrat les dificultats, seguir endavant i inclús en la incomprensió de la gent que tingues al voltant, estimar el que tu eres i fer el teu propi castell amb les pedres o els gels que trobes pel camí, no? Un castell que és meravellós i únic com eres tu. Així que la cançó de Frozen jo crec que és per a tots els valencians i valencianes, per a totes les persones en general, però esta versió en valencià pues, per a tots, que ens mereixem també que tinguem l'espai i el temps que ens mereixem com a esta llengua tan bonica que tenim. Ells, orgullosos del seu treball, estan contents per l'acollida que ha tingut. I ese, com diu la cançó, marxa enrere no hi ha. Així que de moment només ens queda cantar i cridar Lliuresoc.